Tarda electoral tranquil·la a Viladecans i amb una participació creixent. Fins a les 6 de la tarda, 19.283 persones ja han dipositat el seu vot a alguna de les 73 meses habilitades a la ciutat. Això equival a un 39,69% del cens, 5 punts i mig més que les eleccions del 2011 a la mateixa hora. Sí, acabo de venir ara mateix. No li faig gaire cas tampoc a la política, però sí que m'agrada anar a votar perquè bueno, crec que és un dret que tenim i l'hem d'aprofitar. Pues sí, hemos ido esta tarde, que veníamos de comer fuera y hemos ido un momentito a votar. A la tarda els votants han arribat força espaiadament, mentre que els col·legis al matí estaven més plens. Sí, estem molt compromesos amb la ciutat i sempre complim amb aquest deure, sempre, sí. Aquest matí hem anat a votar els dos, eren sobre les 11, el col·legi és el Àngela Roca. I bé, molt bé l'ambient, hi havia força ambient. L'afluència de gent ha sigut molt més notòria pel matí. Hem tingut un cop bastant fort abans de, diguem, l'hora de dinar. Entre les 11 i la 1 ha vingut molta gent. I ara és molt més tranquil, sí, sí. I ara va venir la gent, però molt més en comptagotes. A partir de les 8 es coneixeran les dades definitives de participació, que de moment es manté per sota de la mitjana de Catalunya. També aleshores, amb els col·legis ja tancats, començarà el recompte de vots.